Seguim parlant d'ajudes, en aquest cas procedents dels fons europeu. Aquest matí, al Consell Comarcal de la Garrotxa s'ha realitzat una jornada per donar a conèixer les ajudes que es donen a nivell europeu i també dins del Pla de Desenvolupament Rural. En la jornada s'ha aprofitat per donar a conèixer un nou portal web creat per la Secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea de la Generalitat per fer més accessible la informació relacionada amb els fons que es donen des de la Unió Europea. La pàgina web acull i recull totes les ajudes i els terminis d'obertura i tancament de les convocatòries. Hem donat a conèixer una nova web del Govern de la Generalitat, en aquest cas doncs, allotjada dins de la Secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea, per a donar a conèixer els fons europeus disponibles per a Catalunya. Hi ha moltes oportunitats de finançament europeu per als projectes, per a les idees de les entitats, dels municipis, de les empreses, dels estudiants, de la universitat, de les associacions en general, de la ciutadania en general. A través d'una nova pàgina web que ha obert el mateix departament, doncs podem accedir a fi efecte de buscar recursos per moltes de les nostres empreses, amb la qual cosa jo penso que pot ser una jornada molt interessant a nivell de territori líder, en aquest cas Adrinoc. A més de la pàgina web, avui a la jornada d'Adrinoc, el Consell Comarcal de la Garrotxa també s'ha posat en marxa un compte de Twitter i una etiqueta on es poden trobar totes les ajudes. A la jornada organitzada per Adrinoc, com diem, també s'ha donat a conèixer les ajudes que es donen per al desenvolupament rural, el PDR. El PDR és el Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya. És l'eina que tenim aquí a Catalunya doncs, per donar ajuts al món rural, sobretot els temes de desenvolupament rural, i abastem diferents àmbits, no? Sobretot el que és explotacions agràries, perquè de fet el 60% del pressupost del PDR va destinat a ajuts a les explotacions agràries. I després també tenim un paquet d'ajuts que va destinat justament al desenvolupament econòmic de les zones rurals a través d'una metodologia que es diu la metodologia LEADER, que són les que porten a lloc, diguéssim, doncs, els grups d'acció local i, en aquest cas, doncs, aquí a la Garrotxa, Adrinoc.